companys i companyes, ja tornarem a ser aquí! Festes de Nadal, bon rotllo i tot això, Que maco, que maco! Vinga, explicarem un acudit. Ara tots tenim el problema aquest dels regals, a veure què comprem, si li agradarà, si no li agradarà, allò que es fa tant ara, l'amic invisible, oi, quina gràcia, l'amic invisible, L'altre dia estava en una botiga de joguines, jo hi va entrar un home i buscava una Barbie per la seva filla. I anava mirant preus, les Barbies, caram, pessiguen. Diu, què val aquesta Barbie? Diu, aquesta Barbie val 50 euros. És la Barbie infermera. Diu, i aquesta altra? Diu, aquesta altra val 150 euros. 150 euros? I com és que valgui tant? Diu, és que és la Barbie separada. Diu, i què té a veure això? Diu que és la Barbie separada i aquesta va amb la casa d'en Ken, el cotxe d'en Ken i aquestes coses, Gràcies. L'altre dia, per això, a part de la cosa material, també hi ha la cosa emocional, es retroben les famílies. L'altre dia, al meu poble, hi viu una dona sola, molt gran, i va venir un seu fill a veure'l, a passar les festes amb la seva mare, que pobra dona està molt passadota. Feia 2 anys que no venia, perquè viu a l'estranger, a fora. I el va venir a veure, i l'altre dia me'ls vaig trobar passejant pel carrer. I el vaig saludar, ostres, Vicenç, quant de temps, com estàs? Que aquí, que allà, dic, i la teva mare què, com està? Diu, mira, pobra dona, diu, està molt malament. Jo ha perdut molta visió, pràcticament no s'hi veu, sordeja molt, no hi sent. I li vaig dir, què fas, el portes al metge? Diu, no, anem a donar de baixa el llum i el telèfon. Vinga, bones festes! Tinguem unes bones festes,